Hola, bon dia. Soc el Carles Riera, responsable de processos de qualitat, medi ambient i projectes d'innovació dins de l'àrea operativa de Meta. Doncs la causa solidària que he proposat per aquest any ha estat la defensa i protecció dels animals i les plantes. Bé, he escollit aquesta causa perquè aquí a casa no té animals, mascotes, plantes i bé, aquests personatges que conviuen amb nosaltres deixen de ser personatges per convertir-se en un membre més de la família, no? I crec que amb el que ens estimen i nosaltres els estimem, doncs hauríem de fer un esforç per intentar que no passi les injustícies i la problemàtica que hi ha amb els animals. Bé, jo directament no col·laboro, però tinc familiars que sí, estan concretament a la Lliga per la protecció dels animals i les plantes, que estan situats a la zona del Tibidabo i realitzen una tasca de voluntariat per trobar llar a aquests animals que queden abandonats o que ningú vol. Doncs crec que hauríeu d'escollir aquesta causa perquè la gran majoria de vosaltres té animals a casa o té plantes i no cal que us recordi el que us estimen i el que vosaltres els estimeu. I jo crec que aquest any val la pena treballar per aquesta causa i perquè tinguin una veu que els escolti. Gràcies.